5 anys es va començar una història que es va remuntar als orígens del poble. I és la que següent us narraré i us explicaré. Temps era temps quan els oncells tenien dents, vida parietes. Aquesta és la meva vila, la nostra. Era un territori boscós. Les alzines, els roures provenien dels paratans, la fusta, la llenya i el carbó, que passaren l'hivern. Però, senyors i senyores, els aliments eren escassos, la noblesa corrupta, les rentes elevades. El bandolerisme feia disminuir la població. Ara passa, i els boscos es convertien en camps de conreu. Eren moments difícils, però els ballassans són forts, tenien coratge. Segles després, dos grans territoris es van repartir el poder i l'obediència dels camperols. Dos grans amics que es salvaren la vida van unir els territoris. El Pla, dirigit per el senyor del Rocafort. Són els escuts negres i la seva torre de Cellers. I el Serradal, amb la veu del senyor de Viletxí. L'escut vermell i la seva torre malla van esdevenir un gran símbol paratà. L'aigua en va ser motiu de disputa entre ells i així començà el conflicte i el seu control. El poble va dividir en les masies més properes el riu Tenes, que va obeir grans collites. Per contra, les més allunyades partien la sequera, el falta d'aliments. Reunits a la vora de foc deien: hem de fer alguna cosa, reclamarem l'aigua que ens correspon. Dos grans senyors, el Rocafort i el Viletxí, estaven disposats a solucionar el conflicte, però la sang va bullir i, havent d'una gran discussió, la disputa va ser inevitable. La gran vella amistat que trencava va dividir els colors i el seu llinatge. Però el color vermell, com el germà mateix, i juntament amb la senyera, el símbol del país que van lluitar i amb el que m'estimo més a la meva vida. I si així vols, serà. El meu cor serà el negre, com el carbó que arrenquen els seus pares i els pares dels meus pares, negre com els boscos paratans quan l'hivern convertia el cel i el gras lúgubre i tenebrós. I el meu símbol, la creu, el meu patró, el Sant Jordi, que em prové i m'esdevé la creu de la meva pàtria. Però aquí, gran pensada, no tindríem la vida dels seus camperols. S'afrontarien les proves de força, enginy, audàcia i resistència, i valentia també. Així va ser l'última setmana del 7è any en el poble de Parets. Dividint en dos, s'enfrontaven a la lluita sense precedents, que durant 4 dies i 4 de les seves nits mai va tenir la constància de qui va ser el seu guanyador. Però el temps ens diu que el Pla i el Serradal, les persones que ocupaven, van ser units finalment per donar un exemple de la seva nova aliança. L'enigma mai no s'ha resolt, però en aquests descens d'aquells valents s'enfrontaren simbòlicament cada any per commemorar aquestes festes i decidir un clar vencedor. Us presentem a les colles de Parets i Serradal. Benvinguts a la festa. Vinga. Hòstia, això costa, Sembla que no, però aquí tremoles, Hi ha molta gent aquí davant, L'any que ve no em veureu per aquí,